Un any, 52 setmanes, un repte fotogràfic. Hola, em dic Ivan i aquesta setmana en Lluís m'ha cedit l'honor d'escollir el repte número 5. I per aquesta setmana proposo fotografia d'ombres. Tots sabem que la fotografia és llum. Sense la llum no existiria la fotografia. Però i si juguem a compondre amb la foscor? Les ombres poden ser emprades en les nostres composicions de diferents maneres. Ens ajuden a centrar el nostre punt d'interès, a crear ritme en línies o formes, inclús ens ajuden a omplir el nostre enquadrament. Les ombres es suggereixen coses, persones o formes que no veiem. Les ombres són plenes de misteri i són molt suggerents. Per fotografiar ombres hauràs d'aguditzar molt la teva percepció de la llum i de la foscor. I hauràs d'estar molt atent a les formes que es generen quan la llum incideix lateralment sobre les coses. Les millores del dia per fotografiar ombres sempre són les últimes de la tarda. A l'hivern, la llum que tenim quasi tot el dia és bona per fotografiar ombres, però inclús a l'hivern, l'últim parell d'hores del dia són les millors per fotografiar ombres, a causa de que el sol està a una alçada que fa que les llargades de les ombres siguin molt suggerents. Un consell: per aconseguir exposar bé una fotografia amb ombres, medeix l'exposició a la zona més clara on hi tinguis més llum. Així, d'aquesta manera, aconseguiràs unes ombres molt més contrastades al resultat final. El Lluís us deixarà a sota d'aquest vídeo un parell d'enllaços amb consells per fotografiar ombres. I ja saps, a baix pots donar-li al like, maneta cap a dalt, compartir-lo a les teves xarxes socials i, per suposat, convidant a tot el que coneguis que es vulgui apuntar al projecte 52 del Lluís. Anima't! Agafa la teva càmera i surt a caçar ombres aquesta setmana. Clic! Adeu!